Sense aigua no hi ha civilització. Això de l'aigua ve dels nifes i a l'Eufrates. Ja fa molt temps que ens ho sabem. Però, de totes maneres, en el cas concret del Siurana, per quins motius reclamem l'aigua des de la plataforma? Motius ecològics, això. Ara. Abans l'Oriol ja ho apuntava una miqueta. Recàrrega de coïfecció al riu, no hi ha aigua, que ja heu vist per les imatges que el tenim segle no per de l'any, no es recarreguen els aquífers, problemes d'aigua potable, no hi ha aigua per regar, la vegetació del bosc de ribera ha estat totalment malmès i sense aigua no funciona. Penseu que tota la zona del Siurana forma part del PEI, del Pla d'Espais d'Interès Natural aprovat per la Generalitat l'any 92. Té molta protecció, forma part de la xarxa Natura 2000, és un lloc d'importància comunitària, zona d'especial protecció per les aus. Tot això són paraules, però si no hi ha aigua, no té gaire sentit. Jo tenia apuntat per aquí, amb això, amb molta protecció teòrica, però que ens manca precisament l'element capital, l'aigua, que no és que el riu Siurana no tingui aigua, sinó que el riu Siurana neix a la Favaró i en lloc de desembocar a Garcia, doncs acaba desembocant, travessant una muntanya, acaba desembocant a Cambrils. El 2014, l'eurodiputat Romeva va fer una pregunta al Consell d'Europa sobre el trasbassament del riu Siurana. D'alguna manera, vostès ja saben a Europa que s'està fent això amb un riu europeu, i Europa ho va preguntar al govern espanyol i encara estem esperant la resposta. Vull dir que és un tema que ha sortit del Priorat, no ve només a Tarragona de tant en tant, sinó que arriba a Brussel·les també, però encara estem esperant la resposta. El Priorat, com a comarca, ja fa temps que ha optat aquella diferència que abans plantejaves tu, model de desenvolupament Costa Daurada, podria ser una tipologia de model de desenvolupament, el Priorat ha optat per un desenvolupament sostenible. Aquest desenvolupament sostenible, sense aigua no hi ha manera de tirar-lo endavant. Penseu que el Priorat és una comarca, avui he agafat dades del 2017, la majoria de pobles del Priorat són de 300 habitants. Estem parlant d'una comarca de molt baixa densitat. A part de Falset, que és la capital, de Falset i Cornudella, a la comarca hi ha 9.500 habitants, bàsicament una comunitat de veïns. És una comunitat de veïns, 9.500 habitants. Doncs tota aquesta gent ha optat per un desenvolupament sostenible, cases de turisme rural, valors en el paisatge, valors en l'entorn natural, sense aigua, poca cosa podrem fer amb això. Una anècdota. El Priorat és l'única comarca de Catalunya que no hi ha cap semàfor. Model de desenvolupament. Si parlem del desenvolupament econòmic mirant quina és la quantitat de petroli que consumeix una societat, és una manera de mirar-ho. Segurament necessitarem més semàfors. Si diem que el Priorat és l'única comarca de Catalunya que no hi ha ni un sol, ni a la capital, ni un, a cap moment de carretera de Sant Joan, no hi ha cap semàfor, però no perquè els prioritzats siguin molt educats i mirem molt abans, és que de la falta poca densitat de circulació. Doncs bé, aquesta comarca que no necessita ni un semàfor per regular la seva circulació opta, en conseqüència, per un tipus de desenvolupament que no necessita semàfors, però necessita aigua. I el seu
de fet, pràcticament el seu únic riu, almenys el riu que és la seva columna vertebral, aquí li foten l'aigua, s'ha de dir així. Quatre dades que no estan aquí, de creixement del Priorat, són del 2001-2011 perquè són les que he pogut trobar. Fixeu-vos, el creixement natural del Priorat és de menys 7,24. O sigui, el Priorat creix, però creix gràcies a la migració. Però el creixement natural del Priorat és de menys 7,24 habitants per mil. Per tant, és una comarca que, de modo propio, diguéssim, està en regressió. Els números totals no són aquests, perquè el creixement del Priorat és del 7,7 per mil. 7,7 habitants cada mil en aquest període, quan el de Catalunya és de 16,98. És una comarca amb unes característiques molt específiques. Bueno. Ah, aquesta fotografia és genial. Jo no sé, vosaltres ho coneixeu, però no ho sé. Aquesta fotografia és a sota un pont, en diem el pont romà, no és romà, de Poboleda. Això és el riu Siurana. Aquesta fotografia, de quan és? De molts anys, eh? Aquest és el riu. Avui en dia, aquí on veieu l'aigua, bueno, avui en dia fa molts anys, hi passen els cotxes, està sec, sempre. Els cotxes passen per sota el pont, no? Bueno, per tot el podríem passar. Aquest pont, és que és un pont important perquè és el pont per on passava l'antic camí que anava d'aquella banda del Priorat, que baixava a Reus, que baixava al camp. Ara, bueno, és sec, és que llàstima que no tenim cap fotografia, però és absolutament sec. Insisteixo, passen els cotxes per sota el pont. Els pobles de Boca, perquè hi ha pobles al voltant de la Boca, no del Siurana, sinó de tots els pobles. Els pobles neixen al voltant d'on hi ha allò que necessiten, essencialment almenys aigua. Els pobles de Boca neixen i viuen, per què? Perquè hi ha el riu, necessiten el riu, viuen del riu. Fixeu-vos que des del segle XII s'arriba a inventariar 40 molins a la part alta del Siurana i Montsant. Montsant és la punta del Siurana, a la part alta del Siurana i Montsant. Hi ha inventaris fets de 40 molins. Molins de molt treballat, d'algun molí draper. Bé, de fet, molts molins van anar canviant aquesta dècada al llarg de la història. Alguns, inclús, a Cornudella van arribar a generar electricitat. Però vull dir, és igual, fet de les molins. Què vol dir això? Vol dir que es vivia de l'aigua, en aquest cas de la força de l'aigua. Els frares, Escaladei, aigua. L'aigua, ja ho he dit abans, l'Oriol, i és a dir, l'aigua és un bé comú, privatitzar-la, fer-la servir uns quants, negociar amb ella, doncs, bueno, ens té com ens té. De tot això que hem explicat, a quines conclusions arriben? No, més alt que tal. No. Les circumstàncies, esclar, estem parlant d'un trasbassament, o sigui, d'un aigua de la conca del riu Siurana que acaba anant a parar a una altra conca i que allà és on s'aprofita majoritàriament, per tant, d'un trasbassament. Les condicions actuals són molt diferents de quan es va justificar i començar aquest trasbassament. És una miqueta com allò del pla de quan es canvien els terrenys i s'expropien, no? Que ara ja ha canviat totalment. Ha passat molt de temps i canviat les coses. Nosaltres creiem que si hem canviat les necessitats d'aquesta manera, ha de ser possible, creiem que és possible, a part que creiem que és necessari, ha de ser possible canviar, evidentment, l'ús d'aquesta aigua i que no diem en cap moment que hagi de revertir, o no ens atreia a dir que hagi de revertir l'aigua, o sigui, tirant darrere aquest trasbassament, però sí que la conca ha de ser qui decideixi què es fa amb l'aigua. Almenys ha de poder assistir als plans de trasbassament. Fixeu-vos. Per una banda tenim el parc natural de la Serra del Montsant. Parc natural. Tenim la candidatura del Priorat a Patrimoni de l'UNESCO, la candidatura del paisatge de Priorat Montsant Siurana a Patrimoni de l'UNESCO. Tenim la carta de paisatge del Priorat aprovada pel Consell Comarcal.
tenim la Carta Europea del Turisme Sostenible. Tot això que estem dient va en funció d'aquest tipus de desenvolupament sostenible que comentava abans. No té cap sentit anar en aquesta línia si no tenim aigua, si no hi ha riu. És que, d'alguna manera, si no hi ha riu, no hi ha clima. Per fer vi es necessita molta aigua. I sense aigua no farem vi. Després hi ha també tota la qüestió de protecció ambiental. El bosc de ribera no és el que hauria de ser, està absolutament malmès. És com si hi haguessin dos ciuranes, el ciurana de la capçalera fins a la sud del molí dels Aurits, o sigui, on es desvia, on es fa el transvasament, i el ciurana sec, que és de la sud fins a la desembocadura, bueno, sé, algo cap allà, però des del sud fins a l'Ebre, no? Tota aquesta protecció ambiental que està sobre el paper, almenys en aquesta segona part del ciurana, malament es podrà tirar endavant. Què demanem nosaltres com a plataforma? Nosaltres demanem, bàsicament, que la gestió de l'aigua, que és un bé públic, sigui una gestió pública. Per tant, una gestió pública, una gestió justa, una gestió transparent. No n'hi ha prou amb que una agència de l'aigua doncs, faci i desfaci amb uns números que, bueno, jo crec que no se'ls creuen ni ells. Una gestió sostenible. Racionalitzar, per tant, l'ús de l'aigua, evitar el malbaratament, allò que explicava l'Oriol de les rotondes de Reus. Per tant, protecció de l'entorn, un cabal ecològic, ecosistemes de manteniment, s'ha de dir de manteniment, un cabal de manteniment, ecosistemes naturals. Nosaltres creiem que la conca, els pobles de la conca, els habitants de la conca, els ajuntaments de la conca del Siurana han de participar en les decisions sobre l'ús de l'aigua del pantà. No pot ser que perquè hi ha una concessió a la comunitat de regants de Riudecanyes, només sigui la comunitat de regants de Riudecanyes qui decideixi no només quina quantitat, sinó quina quantitat, quan, com i de quina manera es trasbassa aigua d'una conca a l'altra. La conca del Siurana ha de poder coparticipar d'aquestes decisions. Qui som la plataforma? La plataforma som molt de gent. Som alguns vinculats a la plataforma en defensa del patrimoni natural del Priorat. Gent de l'entorn del Priorat doncs, que ens hem proposat donar difusió i mirada de solventar doncs, aquest problema. Què fem? Per una banda, donar visibilitat al conflicte dels problemes del Siurana. No sé si us heu fixat o si recordeu, quan el Telenotícies parlen de la capacitat dels pantans o de l'aigua o d'alguna cosa que parlen del pantà de Siurana, diuen el pantà de Siurana a Riudecanyes. I això, així, el pantà de Siurana a Riudecanyes com si és un pantà que fos Siurana a Riudecanyes. Clar, sí que hi ha un pantà que és Siurana a Riudecanyes, perquè és un pantà, un riu que baixa, un túnel per sota la muntanya i un altre pantanet allà a la riera de Riudecanyes. Però són dos pantans físicament. Un que està emmagatzemant l'aigua d'un riu i un altre que està recollint l'aigua que li passa amb aquest trasbassament. Bé, doncs aquesta visibilitat, aquesta manera de dir el pantà Siurana a Riudecanyes és una manera enganyosa i nosaltres el que fem és donar visibilitat a aquest conflicte. Com ho fem? En xerrades que de moment doncs, anem fent pels pobles del Priorat, alguna que ja surt del Priorat com aquesta d'avui, per això repeteixo l'agraïment que abans ja feia l'Oriol. Busquem, què més? Busquem la complicitat d'alcaldes, d'administracions locals, del Consell Comarcal del Priorat, denúncia al síndic de Greuges, per la gestió que en fa l'ACA, demanar un informe jurídic sobre tots aquests números que l'Oriol ens ha explicat, col·laborar amb Lifetriders, que són eines per l'avaluació dels rius temporals, perquè, bueno, el Siurana, com molts rius mediterranis, és un riu temporal, i aleshores
doncs, han començat una col·laboració amb aquesta associació i ja veurem què ens sortirà. En què nosaltres creiem que hem avançat des de que vam començar aquesta lluita? Amb la conscienciació de la població. Ara se'n parla. El priorat se'n parla. A més, estem en un entorn de canvi climàtic que fa que la gent, per que treguis una miqueta el tema, doncs, de notícies, sap si té olivers, si no té olivers, què haurà de fer, concessió. Els mitjans de comunicació hi està havent-hi ressò, és un problema que existeix. Siurana és una paraula que la gent ja comença a situar, perquè els mitjans de situació, els mitjans de comunicació, cada cop ha sortit més. El Consell Comarcal del Priorat i a la Junta d'Arcaldes es va fer una moció sobre els recursos hídrics que es va aprovar. Es va fer el primer cop que un ens de l'administració fa seu aquest problema. Quin recorregut tindrà, doncs ja ho veurem, però comencem per aquí. I tenim una promesa de taula de l'aigua del Priorat, participada per els afectats. Tenim una darrera promesa de posar una reunió del topogràfic, que és aquella canalització que per portar aigua de boca als pobles que arriba amb manganès i aquest estiu a Torroja l'aigua de veure arribava de color marró. I, doncs hi ha una promesa de fer unes inversions per arreglar això. Per nosaltres això també pot ser un perill, perquè aquestes inversions i aquesta taula de l'aigua el que pot fer és relaxar, tranquil·litzar, desmobilitzar especialment aquells elements de l'administració que tenen el problema en primer terme, els alcaldes, i que un cop resol, doncs, que si tu obres la jeta, l'aigua ja no surt de color marró, això no resol el problema del desbassament. Bé, però no estem on estem, vull dir que nosaltres ho analitzem una miqueta com una possible desincentivació, doncs bueno, no vol dir que sigui positiu, em sortia la paraula. I és clar. Aquests són les nostres adreces de correus i de pàgines web i tot això. Un especial esment a alguns dels autors d'aquestes imatges.